Després de 3 anys marcats per la sequera, els productors de la denominació d'origen protegida Oli de l'Empordà tornen a una collita normal. Aquest dissabte han presentat l'oli nou a Girona amb novetats pensades per a aquestes festes, com un pack d'olis per regalar i un passaport per fomentar l'oleoturisme. Els productors de la denominació d'origen protegida Oli de l'Empordà han presentat aquest dissabte a Girona l'oli nou de la collita del 2025. Ho han fet durant tot el matí en parades a l'exterior del Mercat del Lleó, on els visitants han pogut tastar i comprar oli directament dels trulls. L'oli d'enguany és verd, afruitat i gustós, elaborat amb varietats autòctones molt singulars que només es troben en aquesta zona de l'Empordà. És un oli que ens ha costat tot un any d'esforços al camp, en els trulls a l'hora de fer l'oli, i després ara l'oferim perquè qui ho vulgui comprar el pugui comprar. Un oli del qual estem molt contents. La collita ha sigut després de molts anys, 3 anys de sequeres seguides, ha sigut una collita normal. Per tant, estem contents de tornar a tenir els nivells de collita que tenim sempre normalment, més quan sempre hi ha una bona collita en producció, sempre és una bona collita en qualitat. Com a principal novetat, aquest any s'ha presentat un pack de 4 olis d'oliva verge extra, elaborats per diferents trulls certificats de l'ADOB. Un lot pensat per regalar aquest Nadal i per posar en valor la diversitat i la qualitat dels olis empordanesos. La jornada també ha servit per estrenar el nou passaport DOB Oli de l'Empordà, una iniciativa que promou l'oleoturisme. Es tracta d'un tríptic que permet visitar diferents trulls del territori, segellar cada visita i obtenir descomptes en la compra d'oli. El preu de l'oli no és car, és el preu just. Hem de pensar que hi ha molt d'esforç a darrere, són oliveres. Estem treballant a l'Empordà oliveres centenàries, oliveres amb una producció, encara que tinguem aquest any una collita normal comparada amb altres zones és una collita petita. Hi ha un esforç i a més tenim una oliva molt singular, que és l'Argodell, que només es troba a les nostres comarques, i això fa que aquest oli tingui un valor, i aquest valor és superior al que nosaltres creiem que venem. Com és habitual, els productors han fet una donació de 100 litres d'oli al Banc dels Aliments de Girona. L'acte ha comptat amb la presència d'autoritats i s'ha completat amb música en directe i degustacions gastronòmiques.